Audioblog Esgarrinxades Utòpiques. Avui parlarem del Salvatge dels Pirineus, d'en Pep Coll, publicat per Edicions 62 i Premi Sant Joan 2005. En Ventura Mir cau per accident en una feixa de la penya de Roca Alta, just damunt del seu poble natal, Malpui, un lloc inaccessible, envoltat d'espadats i de roca, que es convertirà, a partir d'aquell moment, en el seu hàbitat. Allunyat de tot i de tothom, farà una vida d'ermità, gairebé, vivint ben just del que li dona la terra i del que la seva família li fa arribar des de l'espadat. No té cap intenció de sortir-ne, i s'hi està malgrat els intents d'uns i altres de convèncer-lo de tornar a la civilització. Aquesta situació de solitud ens empeny als lectors a anar descobrint què és allò que porta el bon estudiant per notari Ventura Mir a convertir-se en un nàufrag al mig de la muntanya. Bé, als lectors i a la resta de personatges de la novel·la. El Salvatge dels Pirineus ens parla d'un intent de fugida de la civilització, d'un aïllament d'inici involuntari que es converteix en voluntari i d'un rebuig de tot allò que tingui a veure amb el passat. Pel que fa al protagonista de la novel·la, en Pep Coll ens el va introduint en petites dosis, connectant els capítols amb detalls que es converteixen en elements bàsics per entendre'l. A més, ens fa avançar a través de la visió d'en Ventura Mir, però també a través del punt de vista de la resta de personatges que tenen alguna relació amb ell i que, en més o menys mesura, tenen interès en que abandoni el feixang on s'està.